al final del partit a Mestalla i a la sintonia de RAC1, València 2, Barça 0. El Barça és un equip que va pel món agafat amb pinces, un equip sense rumb, un equip que tira d'inèrcia i de talent, i cada vegada la decadència és més evident. I no fa pinta que els responsables del club siguin capaços de tocar la tecla adequada perquè això deixi de ser així. Mireu, avui el Barça ha fet una primera part on ha tingut molt la pilota, però ha estat incapaç d'amenaçar la porteria de Jaume Domènech. A la segona part, sobretot després de l'1-0 i sobretot després de l'aparició d'Arturo Vidal al terreny de joc, el Barça ha millorat substancialment les seves prestacions ofensives. Ha tingut moltes oportunitats de gol. Hauria pogut fer un parell o tres de gols. Però avui, qui t'acostuma a guanyar els partits, qui t'acostuma a solucionar les situacions delicades, no ha tingut punteria, no ha tingut el dia. Que pot passar, evidentment. Avui Leo Messi ha tingut una sèrie d'oportunitats que normalment van a dins. I avui no han anat a dins o les ha tret el porter. Que pot passar, només faltaria. Però aleshores és quan, com a equip, quedes absolutament despullat. Aquesta derrota és una derrota delicada. És la primera derrota de Quique Setién, perquè no es detecta cap millora substancial en el joc i perquè fins i tot aquesta jornada pots perdre el lideratge si el Madrid empata o guanya a Valladolid demà. I per tant estaràs en una situació pitjor que la que estaves abans del canvi d'entrenador.